I l'ha escrit la Flavia Company i l'ha dibuixat el Jorge del Corral. I va de que el Gerard és un petit ocell que no sap volar perquè viu en una família d'esquirols i va veure la senyora de Viana, que és una amiga seva, i diu que van llegint a veure el Conrad, que sap molt de l'art de volar, i passen moltes aventures per descobrir com pot volar i per què no sap volar. Mira, aquest dibuix l'he pintat jo. Aquests són la família d'esquirols, el Conrad i el Gerard. Aquesta, que està molt petita d'aquí, és la Damiana. I amb tot el que us he explicat, m'agradaria que us ho llegíssiu. Adeu!